This is Mrs. Celestia Hammond, a patient in Washington, D.C. She has a diseased heart valve. In a few minutes, to save her life, doctors will operate to repair it. You will see all of these life-saving operations impossible but for recent progress in medical science during the next 60 minutes here on Breakthrough. Physician and particular surgeon, it's always we found that we really don't know what about the human being is, the body is, the heart is. So this is true, we still don't know much about the heart. A nosaltres a la facultat ens havien ensenyat el cor com una estructura de dos aurícules, dos ventricles, quatre vàlvules. I a partir d'aquí, la lliçó següent era la microscopia, és a dir, la cèl·lula. És com si un cotxe, tu t'ensenyessin la carcassa del cotxe, i anessin directament a la bogia. Però tota la mecànica d'un cotxe doncs quedés exclosa de l'explicació. Nature does not make machines like how we make cars. When we make cars, we order parts and then we bring it together. And if the engineers at the end, the technicians put it together, once everything is together, then they turn it on. Becomes a car and moves out of the assembly. Nature does not have the luxury. When you have a heart, from beginning you have to pump. It was 1998 when I heard about this very unique doctor existing in Spain, who is a cardiologist and have a new surprising idea on how the heart is constructed and how the heart is working. La primera impressió que em va causar el Paco va ser la d'un geni incomprès. Paco Torrengo Asp va estar 50 anys obsessionat a desxifrar els secrets del cor. En ple segle XX es va atrevir a qüestionar els fonaments de la cardiologia des de la seva consulta de Dénia. Sabia el que volia, com ho tenia que fer, i estava tot el dia pensant en això, i a la nit somiava amb això i es despertava parlant d'això. Acabaren llamant-li Leonardo da Vinci. I think that his anatomic discovery is it's one of the most phenomenal things that's ever happened in cardiovascular medicine. I believe he was a genius. Als 22 anys, Torrengo Asp estudia medicina a la Universitat de Salamanca. Té força traça dibuixant i aviat es converteix en ajudant del professor d'anatomia. A poco de iniciar el cuarto curso, un buen día, me ordenó don Luis abrir un corazón para el día siguiente poder mostrarlo a los alumnos. Ya muy tarde fui al depósito de cadáveres. Abrí un tórax, saqué el corazón y efectué un corte a lo largo del borde izquierdo de la masa ventricular. Va treure el cor i jo em vaig ensimismar. Jo dic, però tu, a aquestes hores de la nit a sol, és un xic tan jove. Desde el primer momento me fascinó aquella cavidad con sus diversos pormenores morfológicos. Dándole mentalmente vida, imaginé todas aquellas estructuras en pleno funcionamiento. De inmediato surgió en mí una duda. Entonces, yo mirándolo, voy a decir, això no es posible que funcione de esa forma. I d'entrada no va veure clar com funcionaven les vàlvules cardíaques en els humans. I va començar per aquí. Las primeras ideas que a él le motivaron a trabajar en cardiología fue la succión de la sangre por el corazón. ¿Por qué la sangre desde las piernas volvía otra vez al corazón a través del sistema venoso? Els llibres de text
no explicaven exactament com es contrau el cor. Sí que un té la idea o teníem la idea que el cor, senzillament la seva cavitat s'eixamplava i es reduïa, no? Es contreia, feia la sístole, que diem, que és la contracció, i la diàstole, que és la relaxació. Però realment no sabíem això com es produïa, era el mecanisme mecànic. Les politxes que belluguen el muscle i fan que el cor redueixi la cavitat i s'expandeixi, això no ho sabíem. Amb el cor obert a la mà, Torrent es va adonar que si funcionava com deien els llibres de text, en un moment determinat, una part del cor faria força per tancar la vàlvula mitral, mentre que al mateix moment, una altra part faria força per obrir-la. Per ell era evident que hi havia una contradicció. Al día siguiente expuse mis razonamientos a don Luis. Sorprendido, no supo cómo responderme. Me indicó entonces que el asunto podía ser interesante y que continuara con ello. Nada más me hizo falta. Continué mis pesquisas y hasta hoy no he parado. Él vio una cosa clara y dijo, yo he visto esto claro y es mi misión, es mi misión en el mundo. Des d'aquell dia a Salamanca, el cor es va convertir en l'obsessió de Torrent Guasp, però altres abans que ell havien estudiat aquest múscul misteriós. Així, en el segle XVI, Andreas Vesali explica que les fibres adopten la disposició igual que els joncs i els vímets d'un cistell. Al segle XVII, en Richard Lover descriu per primer cop la disposició de les fibres del cor en diverses capes enrotllades en espiral. En Jean-Baptiste Senac dedica pàgines i pàgines a l'estructura i disposició de les fibres cardíaques. En el segle XVIII, Jean-Baptiste Bourgeri, anatomista, descriu en tot detall la disposició de les capes de fibres cardíaques. En el XIX, en Cloquet, fa una descripció molt detallada de les fibres. Al segle XX, en Koch ens mostra uns talls histopatològics amb la disposició de les fibres cardíaques. Adoneu-vos que no hi ha acord sobre quina és l'anatomia definitiva de les fibres cardíaques. No hi ha res que faci comprensible alguns aspectes de la funció cardíaca. Totes aquestes filigranes i aquests diferents esquemes de la disposició de les fibres que presenten els diferents autors en els últims 500 anys, moltes d'elles són artifici, algunes s'hi ha apropat en el model d'en Torrent, però la major part d'elles són artifici i és història passada. Tot i que encara no ha acabat la carrera, Torrent Guasp comença a investigar. El 1954, en un gest molt característic de la seva personalitat, autopublica la primera monografia, en què critica les idees establertes sobre el funcionament del cor. Ignoro cómo ocurrió, pero aquel librito atravesó el Atlántico y poco tiempo después de su aparición, recibí la primera carta del profesor Gerard Brecha, la más relevante autoridad en aquel entonces sobre circulación venosa, que estaba altamente interesado en mi trabajo y mis ideas. El profesor Brecha debía creer que mi libro había sido escrito por un sesudo profesor universitario, no por un estudiante de cuarto curso de medicina. Fos com fos, Brecher va veure potencial en els treballs de Torrent Guasp, perquè el va ajudar a aconseguir una beca per ampliar estudis als Estats Units. A ell li interessava treballar i entonces va veure el cel obert. Així tenia molt poques possibilitats i en Amèrica li s'obria un món tremendo. El mundo volvía a encogerse un poco más ante mí. A mediados de 1959 subí al avión con rumbo a Estados Unidos. Iba a trabajar investigando a destajo, disponiendo de todos los medios imaginables al alcance de mi mano. Me fue asignado un tema de trabajo, pero no lo acepté arguyendo que había ido a Estados Unidos con el único objetivo de desarrollar experimentalmente mis ideas. El profesor Hamilton me indicó que intentara durante 3 meses sacar algún resultado positivo. En caso de no conseguirlo, me dedicaría al tema asignado inicialmente. Naturalmente, acepté el reto. En 2 mesos ja tenia resultats. No en 3, en 2. Saps? I perquè, a més, era treballadoret i ell no l'achantava en els americans ni ningú. Pude desde entonces seguir trabajando sin cortapisa alguna, llevando a cabo con una total libertad las experiencias que yo consideraba oportunas. Cuando ya tuve reunido un considerable material, compuse un manuscrito y manifesté mi intención de publicarlo.
Però tant Brecher com Hamilton van creure que els resultats encara no eren prou clars com per publicar-los. Torrent estava convençut que es volien apoderar dels seus descobriments i les seves sospites van augmentar quan li van suggerir que marxés uns dies. I ell diu, de vacaciones, i quan jo torne m'ha fet els gràfics i m'ho ha copiat tot. I diu, com me'n tinc anar de vacaciones? I entonces ahí ja li se va nublar la vista. Perquè ell quan es posava nerviós ja li se nublava la vista. Diu, així jo me n'aniré, me ho llevaran tot, no hauré fet res i ens robaran la faena. Simulé entonces que me avenía las condiciones impuestas. Manifesté que me iría a la cercana localidad de Rome y al día siguiente partí hacia Nueva York. Lo primero que hice al llegar fue enviar a España el manuscrito. Y le va a tocar por teléfono el germà y le va a decir, mira, m'ha passat això, jo no estic així perquè em volen llevar la faena, em volen llevar el treball i no estic dispost. Entonces vaig a enviar-te per correu certificat una cosa que vull que publiques. Allí esperé hasta tener noticias de mi hermano comunicando que tenía el manuscrito. Yes. Speaking. Uno o dos días antes de Navidad, en diciembre de 1959, embarcaba en un Super Constellation de Iberia camino de España. Si hubiera consentido en lo que se me pedía, hubiera entrado por la puerta grande de la mano de Hamilton y los demás miembros del departamento en el mundo científico. Durante toda mi vida he pagado las consecuencias de aquella tan poco inteligente reacción mía, trabajando siempre en solitario y siendo considerado como un indisciplinado y un intratable. Era la reacción típica de la seva manera de ser, tipiquísima. Era molt de corazonada i molt, molt visceral. 4, 5, 6, 7, 8, 9... Nosaltres realment novios van ser 9 mesos, no res, perquè ell va voler casar-se en seguida. Tenia molta pressa de casar-se i volia casar-se en seguida. Quan va obrir la consulta, doncs, va tindre feina. Ell era feina, era treballador, era intel·ligent, tenia don de gentes, coneixia la psicologia de la gent d'ací, perquè era d'ací. Sempre el veig una mica com pensant, tenia l'habilitat de pensar en nosaltres, o d'estar en nosaltres i de pensar en les seves coses. Debido posiblemente a la tranquilidad alcanzada por mi espíritu tras la boda y con la consecución de una estabilidad económica, sentí de nuevo la llamada de la selva reanudando mis investigaciones que centré en el campo anatómico. El Paco va descobrir l'anatomia cardíaca molt poc a poc. Molt poc a poc. Poc a poc perquè estava sol, poc a poc perquè és molt complexa l'anatomia cardíaca i poc a poc perquè ho havia de fer part-time, perquè ell tenia la feina seva a Dénia, de metge de capçalera, metge de família. Llavors ho havia fet a les nits i sense cap més input de ningú. Durant molts anys, la Tere va ser l'única persona que va donar un cop de mà a Paco en les seves investigacions. Senyora Teresa? Sí, Paco. Vale. Ja s'han andat los corazones. Vale, pues. Gracias. No hay de qué. Gracias. Vale, hasta luego. Vaig néixer tots sabent que el meu pare treballava en el cor i que estava interessat en el cor i que era metge, no? I que... Abans de metge era investigador. Preparava segons el pes, més o menys, el tamany, us tardaven més o tardaven menys.
entráis por el garaje y dices, ostras, el papá ya está con los corazones. Ya está en debollida de cors. Esto es amor. Entonces yo pujaba y dije, esto es amor. Ale, que vivan los corazones. Y yo, papá, esta es la casa del amor. Y decía, sí, del amor, del amor. Tú, donaré tú. Vine, vine, que me vas a ayudarme. Posa't un demandal. Quan ja estaven bollits i gelats, ell es llevava un poc, baixava, es llevava un poc la grassa que sobrava, perquè no volia que jo ho tocara, perquè a lo millor podia tallar algo que a ell no li interessava. I ja quan estaven gelats del tot, pues, jo ja li espujava. A l'estudi de la casa de Dénia, Paco continua amb l'obsessió per descobrir el funcionament del cor. Però per saber com funciona, abans ha de saber com és. I l'estructura del cor encara és un misteri no aclarit en 500 anys d'història. Per esbrinar-ho, bull els cors i així pot estudiar amb més facilitat la disposició de les fibres musculars. Un dia li vaig preguntar, escolta, com se t'ha ocorregut això a tu? I em va dir, diu, és molt fàcil. No coneixia res de res. Mai havia llegit res. I aquesta manca de prejudicis amb ell el va estimular a observar i raonar a davant del que feia. Jo sempre pensé que era un autodidacta. Cortes histológicos en sus estudios hay muy pocos. Microscopía electrónica de barrido, de escáner con técnicas así, tampoco es que sobren. Y yo creo que lo que lo hacía era con las manos y le surgió esa idea, no sé cómo lo hizo. De vegades, saber massa o haver llegit massa és un fre a la imaginació i a la curiositat. Las tardes, al terminar la consulta y los fines de semana, me los pasaba disecando. Teresa solía venir por la noche para que yo no interrumpiera el trabajo, me ponía la comida en la boca. Mientras ella estaba en las pinces y las guants, yo por darrere le posaba el bocadillo a la boca, mossegaba, yo le llevaba y no parlaba. Yo era... mientras ella continuaba. Quan había acabado, si yo veía que estaba muy entusiasmada, le decía, bueno, pues me'n vaig, ya nos veremos. Passen els anys i a través de les disseccions, Paco va desentranyant els misteris del cor. Publica els resultats, però sense gaire ressò, perquè està desvinculat del món acadèmic. Va haver moments en els que ell no va poder escriure articles i llavors va escriure monografies. Es va dedicar a publicar-les ell pel seu compte, no? Perquè quedés constància. Ell va estar una temporada important anant a molts congressos que s'ho pagava ell de la seva butxaca. Ell pagava per poder anar-hi al congrés i exposar les seves teories. Llevé conmigo más de 40 preparaciones anatómicas conservadas en formol dentro de fiambreras que, a pesar de su elevado peso, transportaba en dos bolsas de mano. No recordo quina duana, però va enobrir. Què lleva aquí? I he dit... Corazones, ábralo. No me lo creo. Li van fer traure la bolsa, traure la fiambrera, traure el cor. Tindre-li que explicar que allò era una cosa que estava en formol. Al final quasi no es va donar una conferència, però quasi se'ls va deixar alucinados. Llevé las preparaciones al Congreso pensando en la posibilidad de mostrarlas a alguien que pudiera interesarse. Pero solo causé risas con mis idas y venidas dentro de aquel edificio cargado con las dos bolsas. El meu pare anava amb dues maletes, una de diapositives, l'altra de preparacions anatòmiques allà, i que era el més reír de tot el Congrés. I entonces ell va agarrar un dia i li va escriure una nota a Donald Ross, perquè cada un tenia la seva casilla allí, li va escriure una nota a Donald Ross i li va dir que estava en Londres, en el Congrés,
Donald Rostand estava en el Congress, ell era cirujano, però estava en el Congress. Donald Ross era un prestigiós cardiòleg britànic que feia una cirurgia capdavantera. He first wrote to me and said that no one believes in me. I said, well, come and show me. And he came with a whole box of hearts, yes. Twice, two or three times he came with hearts that he was working with at the time. He was breaking new ground. This was something nobody knew about before. So it's sensible for him to make the point with examples. Som al 1970. Torrent Guasp ha obert centenars de cors de vaca a l'estudi de Denia. Està gairebé segur que ha trobat la clau de l'anatomia del cor. Les fibres musculars estan disposades en forma d'una banda contínua, però encara li falta un pas. Ell es va trobar amb un problema greu. Tenia més o menys una idea bastant clara de com funcionava la banda, però li mancava veure on començava i on acabava. Llavors, ell va començar a investigar animals inferiors. Llavors, va veure que la circulació primitiva era una circulació circular. Per tant, l'evolució havia de tenir en compte això. Torrent Guasp va trobar la resposta que buscava resseguint l'evolució de les espècies. Va partir del més senzill, el cor dels cucs, on no hi ha ni bombes ni vasos. D'aquí va als peixos, que ja tenen una cambra de bombeig. El cor dels amfibis ja té uns forats entre els ventricles i l'atri, forats que ja estan tancats en els simis i els homínids. Aquesta evolució que en les espècies es va desenvolupar al llarg de 1 milions d'anys es produeix en un fetus humà en els primers mesos de gestació. A l'inici, el cor és com el d'un cuc. Entre 20 i 30 dies després, és com el d'un peix. Es transforma en el d'un amfibi als 40 dies. I als 50 ja és el cor adult. El tub original, aparentment, ha desaparegut. Finalment, després de més de 20 anys de feina, Torrent Guasp ho va veure clar. Va fer una descripció anatòmica del cor que trencava amb 500 anys d'història. Va fer el que mai abans ningú havia fet. Va desplegar totalment el cor i va demostrar que era una banda muscular recargolada sobre ella mateixa en forma d'hèlix. Estava dalt, ell em va cridar, puja, puja, que vas a veure una cosa, puja, puja. I vaig pujar i bueno, em va cridar i m'ho va explicar, m'ho va ensenyar. I... Basically, what he showed us is the heart is really very simple. And it's so simple that you simply unfold the right ventricle and you see a helix, you simply unfold the helix and there's the whole heart. It's phenomenal. And you simply refold it and there's the heart again. La dissecció d'aquest cor ens permet crear aquest segment, que és el ventricle dret, amb continuïtat amb el ventricle esquerre. O sigui, no hi ha dos ventricles, dret i esquerre, sinó és tot el mateix. I aquest segment muscular, aquesta banda, va progressant, baixa fent un helicoide i en puja fent un altre. I tot plegat es pot extendre, i la natura, d'una forma extraordinària, l'ha recol·locat de tal forma que fa dos cavitats cardíacs, ventricle dret i ventricle esquerre, amb dos vasos. El descobriment és la continuïtat de tots els muscles del cor que es van entrellaçant i que hi ha fibres horitzontals i fibres verticals, però que tot ell és un conjunt, un únic conjunt, i no pas tres o quatre o cinc muscles diferents que s'inserten en un anell fibrós del cor. L'important del Paco és que ell li veu un sentit a la forma que estan disposades les fibres i
li veu una estructura anatòmica tancada. When you start understanding its implications and how exactly would it be able to contribute to medicine, it seems like a very complicated concept. But as you always know, that the complicated things, when they are said simply, that is the beauty of a discovery. El mapa t'orienta i et descriu de forma precisa on estan les muntanyes, on estan els pobles, on estan els rius. Des d'aquest punt de vista, el descobriment del cor helicoidal és un mapa perfecte que t'orienta com funcionen les coses. Ara és molt més fàcil entendre el perquè aquesta tremenda complexitat de distribució de les fibres miocàrdiques que s'havien trobat els anatomistes de feia segles. Ara és molt fàcil. Now he put us a roadmap for where to look for problems inside the heart. Okay? Because now we basically can identify or connect the function and structure together. So if something wrong with the function, we can go back and look where in the structure we have that failure or deficiency, and hopefully come up with it from gene therapy to surgery or to some medications to basically address that specific site, which this band, you know, defines for the heart. Dibuixava mapes d'Espanya, després d'Europa, i els ensenyava les muntanyes, els rius, i sempre intentava situar-se. Com diuen les memòries, a les memòries hi ha un punt, un apartat que diu que ell volia saber quin era el plan de ruta que tenia el cor. Un cop va tenir clar el mapa del cor, Torrent va continuar el seu periple per donar-lo a conèixer al món. Hizo un viaje a los Estados Unidos acompañado de Teresa. En unos 40 días pronuncié 29 conferencias a lo largo y ancho de todo el país en diversas universidades y hospitales. A veces mis anfitriones comunicaban con centros de otras localidades que me invitaban a visitarles. Probablemente él ha dado más conferencias que publicaciones, que es lo que ahora es al revés. La gente publica mucho y después dará conferencias, pero él no, él iba porque era como los cantantes que convencen en directo, más que a través de los discos, ¿no? Él era mejor en directo. I realize also that this band was given to describing two spirals in the space, like you see here in this model. For him, it was so obvious, and that was part of the problem, that for him to be able to convey his concepts, because he would say it like an X-ray vision, the rest of us had to struggle. Torrent va rebre el suport individual d'alguns cardiòlegs espanyols de gran prestigi, que van influir perquè es reconegués la seva feina amb alguns premis. Però la major part dels especialistes negaven la validesa del descobriment. Un muchacho joven, profesor de anatomía, se levantó bruscamente y tirando la silla al suelo salió del aula dando bufidos. Sus ayudantes se levantaron profiriendo toda clase de insultantes palabras contra mi persona y contra mi trabajo. Te demostraba durante una disección la banda esta muscular única, pero tú le preguntabas, bueno, ¿qué pasa con las fibras que se insertan en el anillo mitral? Decía, bueno, es que esas son fibras aberrantes, esas no tienen importancia. Se ha quedado tan pancho, vamos, o sea, quiero decirte que no, eso para él nada. Ya en principio la técnica de la disección fue criticada porque algunos anatomistas decían que era artificial, que su dedito iba cortando sitios que no debía cortar. Lo que ocurre es que él lo repetía 100 veces y el dedito cortaba las mismas cosas las 100 veces. Claro, aquello no era producto del dedito, era que era así, ¿no? Lo que no tenía él era formación científica, o sea, era una persona imaginativa, tremendamente imaginativa, pero que no tenía una solidez científica para apoyar
eso que él inventó, ¿no? Ell dia, mira, jo estic convençut i ja s'ho trobaran. I el que vulgui acceptar ho acceptarà i el que no ho tindrà que acceptar. Perquè no sóc jo, no és Paco Torrent el que està dient-ho. És la banda que està ahí. És el cor el que està dient-los-ho. Torrent ja sabia com era el cor, però encara no sabia com funcionava. Tenia pendent resoldre el dubte que l'obsessionava des dels temps d'estudiant a Salamanca. Com expulsa i succiona la sang? Nosaltres ens havien explicat a la facultat que el cor, el ventricle esquerre, es contreia exprimint-se. Sí, el muscle es contrau perquè la sang surti expulsada cap a l'aorta, cap als grans vasos, i d'aleshores, una vegada acabat aquesta contracció, el cor es relaxa. I aleshores la sang entra passivament i l'omple. Això no és veritat. Esclar, això no s'entén gaire, perquè no pot ser que una cavitat s'ompli de forma passiva, una cavitat formada per un muscle tan gruixut i que relaxi i la sang entri per inèrcia, per dir-ho així, no? Necessita d'una succió. I aquesta succió té que ser activa, no pot ser passiva. Torrent Guasp va veure que el cor no és com una esponja que quan l'esprems treu aigua i quan la deixes l'absorbeix per si mateixa mentre recupera la forma. El cor és com un pistó que ha de fer força per treure sang en la sístola, però que també n'ha de fer per succionar-ne en la diàstola. De la mateixa manera que hi ha un múscul agonista i antagonista per obrir i tancar els ulls, o per moure els braços o les cames, el cor no deixa de ser un múscul que té una funció, que és l'expulsió de sang, que és la sístole, i l'altra, que és la succió de sang, és la diàstole. Doncs aquesta succió no és passiva, com s'havia dit, sinó que té una força muscular de contracció a darrere. Però a diferència del pistó de cotxe, en què el moviment és lineal, el moviment del cor és de rotació per la forma helicoidal de la banda muscular. El cor es torça i es destorça a mesura que es contreu. Si se contrayera así no daría más allá de un 30% de lo que llamamos fracción de eyección. Sin embargo, si se escurre como una toalla, la cantidad de agua que expulsa es mucho mayor, con la misma fuerza es un 60% la fracción de eyección. Y la única posibilidad es con esta doble hélice que se enrolla sobre sí misma y la base baja sobre la punta y sube. Torrent Guasp estava convençut que l'explicació del funcionament del cor a partir de la banda miocàrdica era correcta, però la tecnologia del moment no li permetia comprovar-ho de manera experimental. Era una persona que jo le vi d'explicar la sístole i diàstole com una espècie de tapón o de, no sé, com una espècie de cosa que ell sabia fabricar manualment y que explicaba el mecanismo este de succión y tal. Then we see here that in this model, when these rubber strips shortens, the basal is coming down, the basal... Y te quedabas de piedra, ¿no? O sea, vamos, de piedra en el sentido de decir, ¿cómo le echará valor a explicar una cosa así desde un punto de vista mecánico, pero con esos artilugios, ¿no? Y lo hacía. Siempre él hacía un dibujo explicativo de las cosas, igual que en el tiempo de Arquímedes utilizaban los diagramas, igual que después han utilizado matemáticas las fórmulas, pero el diagrama era la base de las explicaciones en la Grecia, en los científicos griegos. Para él era el diagrama. Claro, esto en ciencia actual era una imagen que no es probablemente, no es la mejor imagen de un científico. En este modelo, you have seen before. En alguna charla en Madrid pues la habían abucheado, o sea, por lo que sea, a lo mejor vieron que sacó aquello del aparatito este de la sístole y diástole y digo, ya nos viene a contar una milonga, ¿no? El menyspreu se centrava en la seva persona, els era incòmode, perquè no repetia el que ja es coneixia. I en teoria, doncs els metges tenim, els científics, doncs hem de tenir una ment oberta,
I realment, doncs, col·lectivament no ens comportem així. Ens comportem com una cosa gregària i molt, molt, amb una dinàmica molt poc científica, eh? Ara posem catèter, que va anar cap a l'esquerra. Manel Ballester era cap mèdic del programa de transplantaments de cor de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona quan va sentir una conferència de Torrent Guasp per primera vegada. Si les fibres estan... Vaig pensar de seguida, la cardiologia mai més serà el que era després de la troballa d'aquest home, no? Perquè ens canvia tot el concepte. Va ser un gir total de començar de zero, un altre cop a pensar de zero. Després de molts anys de moure's sol lluitant contra tothom, el 1995, Torrent Guasp va començar a col·laborar amb l'equip de l'Hospital de Sant Pau. Per a ell va ser important, sí, sí. Per a ell li va donar una injecció d'optimisme, perquè ell així en grup no havia treballat. Sempre era l'homo estepario, que li deia jo, o sigui, el solitari. I ahir sí, ahir li van ajudar un muntó el tindre una gent que poguera parlar amb ella i que es quedaven per telèfon i mira, ara ha fet això i ara t'ho envia per e-mail i tu mires què et pareix i molt bé. Venia a Sant Pau cada vegada que hi havia un trasplantament de cor. I el trucava, ell agafava el cotxe, se saltava tots els límits de velocitat possibles i a Barcelona el tenia a les 9 del matí allí esperant el cor del receptor que s'havia trasplantat per començar a fer-lo bullir a l'olla d'anatomia patològica i amb els patòlegs doncs, començar a obrir-lo i constatar també que el cor humà doncs, és idèntic al cor del porc. Tenen tots un cor bovino. Les desplegades en directe de la banda eren una revelació per tots els que ho presenciaven. Sempre efectuant tracció, no tallant, sinó efectuant tracció i anant a on el plano mos duga. I la desmuntem. Entonces només tenim que fer, ho fan en el circo. El circo diuen allò de... Diuen allò de aleop. I a mi m'arribaven molts pacients amb fallida cardíaca que no podíem solucionar per trasplantament. I va ser el coneixement del Paco el que ens va obrir els ulls a una forma diferent de poder tractar aquests pacients. En aquella època doncs, hi havia un cirurgià de Brasil que havia plantejat de fer una cirurgia de reducció ventricular, que es deia, o sigui, bàsicament, grosso modo, tallar el ventricle i remodelar-lo, fer-li que torni a agafar la forma piramidal que té el ventricle i no la forma esfèrica com d'una pilota que li passa al ventricle quan hi ha insuficiència cardíaca, quan es deforma. Randes Batista va ser el primer cirurgià que es va atrevir a tallar un tros de cor per fer-li recuperar la forma original. A mitjans dels 90, el seu mètode va despertar molt interès arreu del món. Però al cap de pocs anys es va constatar que tenia un percentatge molt alt de mortalitat. Tallar el cor, treure'n un tros, cosir-lo i que torni a funcionar, ja s'entén que la cosa no és fàcil, no? Quan vam sentir parlar al Paco, vam pensar com es pot reduir el volum d'un cor sense fer malbé aquesta delicada helicoide. Amb aquesta idea, és clar, el cirurgià, que és el que té que entrar en acció amb el bisturí i té que tallar el cor, la primera pregunta que es fa és per on tallo? Per dalt, per baix? L'equip de Sant Pau va aplicar el model de Torrent Guasp per millorar el procediment de Batista. Amb el coneixement de la banda miocàrdica podien tallar el cor respectant l'orientació de les fibres. Aquest senyor tenia 72 anys quan el vam operar. Li vam fer un retall molt important del cor. Me'n recordo que vam treure una porció del cor que tenia 12 centímetres de llarg i 10 d'ample. Va viure 5 anys sense tornar a ingressar mai més a l'hospital, no es va ofegar més, es trobava perfecte i estava casat amb una noia, amb una senyora que era bastant més jove que ell i que fins i tot quan es venia a visitar somreia, o sigui que
era un home que funcionava bastant bé. Paral·lelament a les operacions, van comprovar amb la tecnologia del moment allò que Torrent Guasp havia desenvolupat sense eines. Tenien clar que la banda obria perspectives d'investigació radicalment noves. Però tant a Espanya com a la resta del món, aquesta teoria seguia sent desconeguda o rebutjada malgrat l'esforç divulgador del Paco. Això era la seva obsessió i tot anava encaminat a aconseguir aquest objectiu. I és clar, això a vegades el feia que perdés una mica la diplomàcia. La circumstància de que en els llibres d'anatomia sempre ens han ensenyat que en la base dels ventrículos existen quatre orificis, el pulmonar, l'aòrtico, tricúspide i el mitral. No hi ha nada menos cierto que esto en la base dels ventrículos. Jo crec que el Paco generava passió. I és clar, una passió tan forta que era o a favor o en contra, no? Vull dir, a l'intermig aquí no existeix. Lluitar contra l'establishment és superdifícil. I si, a més, ets una persona que només et dediques a una cosa, que fas una cosa que no té res a veure amb l'ortodòxia i que potser tens èxit, aleshores encara és més difícil. I avui em diem amb la ciència no pots anar només donant conferències, sinó has de fer articles de base que sotmets a una revista de prestigi, si pot ser, perquè t'ho acceptin, surti i es divulgui. I en aquest sentit el vam ajudar a escriure i a partir d'aquí és on realment s'ha disparat després tot l'interès. I went to visit two surgeons at the University of Barcelona to show a new operation for how we fixed the dilated heart and made it more conical. And they asked me if I had ever heard of Dr. Guasp, and I said no. And they said, he has a whole new idea of anatomy of the heart. And I said, that would be interesting. La col·laboració amb l'equip de Sant Pau permet que a partir de finals dels anys 90 les teories de Torrent Guasp apareguin en alguna de les principals revistes de cardiologia. Els articles desperten la curiositat d'experts que queden sorpresos per les propostes tan trencadores que s'atreveix a fer un desconegut metge espanyol. Alguns, fins i tot, el volen conèixer personalment i per parlar amb ell han d'anar al domicili particular d'en Paco, a Dénia. And he told me I had no idea how the heart was formed. I said, that's interesting. And he said that you have no idea how the electricity works. I said, that's interesting. And then he gave a lecture, and I was astounded by the lecture. It was really fascinating. Els obria la casa com si foren de la seva família, però no a uno ni a tots. O sea, ell no tenia problema. I jo feia, però si este senyor no el conec de res, si jo no parlo en anglès i este no parla espanyol, és una anglès, què faig en ell? I què li faig de dinar? I què li dono? Ai, tu fes el que vull, el mateix que fas per a nosaltres. When I listened to the lecture, I wanted to learn more, so we had dinner that night. It's a typical Spanish dinner. We started at 9 o'clock and we finished about 12 o'clock or 1 o'clock. And I asked Paco if I could learn more about this, and he said yes. Aquí, des que jo era petit, ha vingut aquí gent molt important d'Anglaterra, d'Estats Units, d'Alemanya, de molts puestos, i els he vist arribar molt escèptics i anar-se'n d'aquí absolutament convençuts. I said that if this is true, this changes the whole concept of structure and function. Ellos, de alguna manera, se vieron pues muy sugestionados por sus ideas, interesados por ellas, y veían que había un fondo de enorme interés en lo que el doctor Torrens decía. Y ellos, algunos de ellos, se convertían como en apóstoles de Torrens. Pero ciertamente ha sido un desarrollo pues un tanto marginal el que se ha producido de las teorías de Torrens. Visited his house in Denia. I decided to invite him to Japan, and he kindly accepted our invitation, and he demonstrated to unwrap the ventricles. Every attendant were watching and surprising very much, so I was very fun.
El doctor Suma és un cirurgià japonès que des de l'any 2000 ha operat més de 100 pacients d'insuficiència cardíaca amb una versió modificada de la tècnica creada a Barcelona que respecta la banda helicoidal de Torrent Guasp. By using a longitudinal patch, which is made by Daklon cloth, to put this longitudinal patch inside of the very enlarged ventricle, we can make the ventricle more narrow and ellipsoid shape, and without exciting, cutting the ventricular wall, myocardium. El doctor Suma va dissenyar aquest procediment quirúrgic en col·laboració amb Gerald Backberg, un dels impulsors de les teories de Torrent Guasp pels Estats Units. Several years ago, I went to Italy and I met with Dr. Suma, and we took a bus ride one day from Pescara to Rome, and we designed a new operation, and I called it the Pacopexy, which is to change the shape of the heart. If you do this operation in people who are not acutely ill, that is not an emergent basis, Dr. Suma has found you have about a 65 or 70% five-year survival, which is astounding. It's equal to heart transplantation. But you have to pick the patient and know what area to fix. And that's a tremendous advantage because previously all these people would die. こんだけの手術したんやからやっぱり良くならないかんないう気はありますよね。でやはりなかなかこんだけやりましたと言っても信じてくれる人が少ないんで、まあ、そういった意味でも僕が元気になることはやっぱねやっぱり生き証明なると思うんで、それはまあそれで一生懸命節制せないかんなとは思ってます。This is a gift to the surgeons like me. We perform this very difficult operation for the patient who are really sick. So there are a lot of risk to death by the operation. When I see the patient like Mr. Hirotama doing very well after the operation and spending a good life just like a normal people, this is really a treasure of mine. I'm very happy to be a cardiac surgeon. Malgrat els resultats positius, aquestes intervencions encara no s'han generalitzat. Però més enllà de la cirurgia, altres investigadors s'han interessat per les idees de Torrent Guasp. A Los Angeles, en un dels instituts de biotecnologia més importants del món, estan desenvolupant un model matemàtic del cor a partir de la banda miocàrdica ventricular. Aquest model pot canviar la manera de tractar algunes cardiopaties. We're thinking the future, you know, anybody that does the MRI can basically have this PACO band that specifically defines his or her heart and allows for the cardiologist to be able to design strategies to address this specific problem of the heart. A Barcelona s'utilitza l'enorme potència de càlcul del superordinador Mare Nostrum per treballar en la mateixa línia que a Los Angeles. Un equip multidisciplinari format per metges de l'Hospital de Sant Pau i enginyers i matemàtics de la Universitat Politècnica i de l'Autònoma treballa per aconseguir un cor virtual. Tu mires el cor, el talles un cor, i tu no veus cap disc condemnat. El fet de tenir un model informàtic del cor, per dir-ho així, aquesta modelització del cor, té moltes aplicacions. Per un costat, evidentment, ensajar coses que amb un ser viu no faries. Per exemple, reproduir tècniques quirúrgiques, de dir, si jo tallo per aquí, què passarà? El cor com es bellugarà després, no? I per tant, això pot ser molt útil per tot el que és la cirurgia remodelat. Abans de fer-ho, amb un ser viu o amb un pacient, evidentment, doncs fer-ho de forma virtual en aquest model informàtic. Hasta ahora se han hecho otros intentos de hacer simulaciones del corazón siguiendo esta misma metodología, pero ninguna de ellas ha incluido el concepto de banda cardíaca.
Nosotros pensamos que eso va a hacer que nuestro modelo sea el primero que por primera vez va realmente a dar resultados prácticos, reales, que se van a poder contrastar con experimentos reales. Entre los dos, las que... Per programar aquest model informàtic s'utilitzen imatges obtingudes amb tècniques de ressonància magnètica d'última generació que confirmen allò que Torrent Guasp explicava amb les mans. Vegeu molt bé, per exemple, el ventricle dret, aquesta primera tapadora que obrim, i que continua amb enrotllada amb el ventricle esquerre. El problema encara està que hi ha dos punts del cor que no es poden estudiar bé, sobretot la base, la part de dalt del cor, que és on seria més interessant per poder demostrar aquesta invaginació de la part externa quan es fica a la part interior. És una tècnica bastant complexa, però segur que en poc temps podem tenir imatges molt, molt, molt reproduïbles i molt bones, i jo crec que això serà la demostració definitiva de que les fibres estan disposades d'acord a les descripcions del Paco Torrent Guasp. De principi, conservació de l'energia, d'acció i reacció, o part de forces. De mica en mica, Torrent Guasp veia com l'obra de la seva vida obtenia un cert reconeixement. Però tret d'algunes excepcions, no havia rebut el suport dels cardiòlegs espanyols. Per això, per ell, va ser molt important que l'any 2005 el convidessin a participar en un congrés de cardiologia a Madrid. Tenia l'oportunitat de convèncer amb la seva millor arma, la desplegada del cor en directe. Jo entenc l'emoció que devia sentir el Paco en aquell moment. Els electrofisiòlegs mai havien vist el Paco amb bons ulls. Aquella exposició d'ell fue algo más que una disección de un corazón in vivo. Va ser el primer cop a Espanya que va rebre un reconeixement tan sonat, no? Aquello fue como un homenaje a Torrent por los años que se había pasado con la teoría de la banda muscular única y haberla mantenido 40 años. Y ver que al término de una conferencia se ponga gran parte del público en pie a aplaudir, mire usted, yo eso solamente lo he visto en las noches apoteósicas de la ópera y en las noches apoteósicas del Real Madrid. I bé, lamentablement, doncs, va passar el que va passar, que jo crec que, en part, doncs, segur que hi va haver una relació amb l'estrès emocional que va tenir de poder estar davant de tots els electrofisiòlegs tornant a explicar la banda, davant d'un públic, en principi, receptiu. Diu, és la primera volta que en el meu país m'he sentit reconegut, de veritat. Diu, de veritat és la primera volta, estic molt content. I ja va entrar al quarto de bany, i quan tis del quarto de bany, diu, lleveu-me la corbata que no m'encontre bé, desabrotxa la camisa, Paco. I ja està, i ahí va acabar. I als dos minuts van començar a arribar gent del congrés, vull dir, gent especialista en mort súbita, que el congrés era atrial fibrillation and sudden death. I eren especialistes, molts d'ells, i van estar allí, vam estar entre tots intentant reanimar-lo, i no va poder ser, no va poder ser. Les aurícules estarien aquí, aurícula dreta i aurícula esquerra, i l'àpex, Llavors, tal com s'ensenya en la pel·lícula... Aquest any, Manel Ballester, un dels apòstols de Torrent Guasp, ha explicat l'anatomia de la banda a la universitat per primera vegada. No s'ensenya enlloc més, i els llibres de text encara es descriu el cor com una estructura de dos ventricles i dues aurícules. Potser arribarà un dia en què aquesta interpretació canviarà. Els fets són els que són. El sol sempre surt per l'est i es posa per l'oest, sempre. I en algun moment la interpretació, ja sabeu quina era, que el sol gira al voltant de la Terra. Fins que Galileu va dir, és la Terra que gira al voltant del Sol. Per tant, la interpretació canvia, però el fet és el fet. Si el voleu veure, és una estona aquí. No, però és que en les pendientes, no, és que solo estan en auricula. Està auricula. Y a partir de aquí, esto se mete para adentro, si lo ves por aquí, y a
aquí, esto no es aurícula. La aurícula está tres. Es la orejuela, ¿sabes? O sea, sería la última parte de contracción. Esto. O sea, la aorta. ¿Qué vértebra? Vale. Pero no, es que la aurícula es esto, no esto. Esto sería el... Bueno, no sé tú. Entonces, al principio la contracción es de aquí. Sí, vale. Con lo cual se contrae aquí. Sí, se contrae la aurícula izquierda. Ah, vale, vale. La aurícula izquierda, vale, y entonces vale, aquí vale, vale. La descendiente estira. Bajaría, estira esto y entonces esto. O sea, estira esto.